Hola a tothom, benvinguts a un nou reaccionant aquest cop a la final de Copa entre l'Atlètic Club i el Barça i us he dit que no les tinc totes, però no perquè faci reaccionant, que us conec, sou molt cabrons, sinó perquè l'Atlètic Club no es pot permetre perdre dues finals de Copa, a més, seguides en un mes. I recordem que la Real Societat va guanyar la seva en una Copa bastant poc lluïda per part dels dos equips. És cert també que el Barça no es pot permetre perdre una segona Copa seguida contra l'Atlètic Club, perquè ens va guanyar la Supercopa, però el Barça hi ha moltes coses que no es pot permetre i passen, tampoc ens podíem permetre fer tant el ridícul a la Champions any rere any i són coses que passen. Llavors, jo confio en el meu equip perquè sóc culer i sempre hi vull confiar, però crec que avui l'Atlètic sí que sortirà més a mossegar, serà menys conservador, i això també ens donarà per tant més espais per atacar al darrere de l'esquena de l'Atlètic Club, que normalment el 4-4-2 endarrereixen bastant. Aviam, és el que us dic sempre, espero força gols, poder-los cantar, poder fer un reaccionant ben lluït, i com sempre us torno a posar la porra optimista, home, doncs espero guanyar, crec que 1-3, crec que sortim com a visitants. I en el cas de la porra pessimista, no descarto un 2-2 i perdre per alts. Ja veurem què passa. Aquí tenim l'11 del Barça a la tele, Ter Stegen, Mingueza, no veig una merda de ulleres, això és Piqué i Lenglet, Des, Busquets, De Jong i Jordi Alba, i a l'atac Messi i Pedri, i al davant Griezmann. Hòstia puta, quina tipografia més fineta, no es llegia una puta merda dels noms. Hòstia, que segur que estic. Aviam, sí, va, pilota enrere, rematada! Oh, minut 4 i pilota al pal! Era claríssima la veia dins! Oh! Quina ràbia! Qui ha sigut el que ha xutat? 21, el De Jong. Oh, el De Jong amb la seva arribada. Quina ràbia! Busquets a la banda per... És d'est. Sí, retalles? Prova, fora! Ai, bon intent. Molt actius, m'està agradant molt el Barça. Hem sortit amb ganes de guanyar, que això és una cosa que de vegades a les finals, en els partits aquests decisius, no tenim. Sortim amb ganes de no perdre, i això es nota molt, hòstia puta. Pedri per Alba, de nou Pedri. Al centre? No, sí que hi arriba la despenja d'est i... no hi ha ningú a la frontal. Hòstia puta, l'entrada és Busquets o De Jong? Quina animalada d'entrada. Això és groga mínim. No li tenen ni groga? En directe semblava més lletja que la repetició, però la groga hauria de ser igualment. Perquè és joc perillós i l'ha tocat. Va, Griezmann enrere Messi. Córner. Minut 10 i un altre... És que no parem d'atacar, mira la repetició, molt bé. Que el passe de Messi no era fora de joc, Ai, i la torna enrere, pumba! M'està agradant molt el partit, molt actiu, molt viu. Hòstia, no puc ni fer la salsa brava, cada vegada... Ai, he de tornar aquí, que estic a la taula fent així. Ai, va! Ai, a les mans del porter. Atenció a aquesta falta que picarà l'Atlètic Club, que no ens marquin ara en la primera arribada, per favor! M'he cagat moltíssim. A la ràdio diem el que es deia allò, que hem sigut superiors, però hem anat perdent gas en els últims minuts, que ens hem desinflat. És el preu per generar moltes ocasions amb un desgast físic, no saber-ho aprofitar, i que et canses i et desmotives i hem d'arribar ara ja a la mitja part, que l'àrbitre piti ja i aviam si a la segona part podem girar la truita perquè estem perdent una mica el control i el ritme, estem cansats. Que l'àrbitre piti perquè ens anirà bé descansar. Mitja part. Vinga, comença la segona part, 45 minuts per fer un parell de gols. És que si en fem un patirem molt. Va, des, pilota. No! No ha entrat! No m'ho puc creure, és que no podem fallar aquestes coses. Mira la repetició. Era claríssima. Qui és? Griezmann. És que és puto Griezmann. Molt bé d'est i puto Griezmann. Que sí, que el porter del Puitogat... Griezmann. Vigila Alba enrere. Que sí? Molt bona. Griezmann enrere, molt bé. Pumba! No! Hòstia, no me l'esperava, aquell passe per Griezmann. Molt bon passe, la veritat. I Griezmann enrere per Messi. Llàstima. Messi o Pedri? Hòstia, no em deixa de confondre la gent. Ha xutat Pedri? Pumba! Oh, corna! Corna, molt bé Pedri. La pengem, sí! Sí! No! Quina intervenció, quina parada del Simón. No m'ho puc creure. Oh, Busquets! Oh, no parem d'intentar-ho, és que no parem d'intentar-ho. Mare de Déu. Oh, pumba! Molt bé el porter, quin peu que ha fotut.
gira, Altre costat, molt bé. obre-la cap a l'esquerra, una mica abans, esperem, la tornarà a la dreta. Busca Messi, normal que busqui Messi també t'ho he de dir. Va Messi. Vinga, va, segon pal, sí! Gol! Ha sigut De Jong? De Jong. Oh, molt bé De Jong, quina arribada que té, eh? O ha sigut Nos. Doncs no, Griezmann. Griezmann, tenia raó. És que no m'ho esperava. No s'ho esperava ningú. Llavors, aquest és Messi, aquest... És Griezmann. No, però llavors l'assistència final és de Jong. Val, clar, jo col·locava d'esta a la dreta i De Jong rematant. No, és De Jong que se'n va a la dreta i Griezmann qui remata. Ara Griezmann Val. Ara no ha dubtat. No, i tenia més espai per col·locar-la amb l'esquerra, abans tenia el porter molt a sobre. Molt merescut, molt merescut. Molt bé Griezmann, bé. Va, que hem de fer el primer, minut 60, gol de Griezmann. Ara l'Atlètic Club està obligat a sortir i hem d'aprofitar per fer el segon. El Marcelino està desencaixat. El Marcelino està desencaixat, sí. Però molt, Va. Hòstia, ho hem intentat molta estona, ens ho mereixíem moltíssim. De fet, hem dominat, els altres. Sí, dominat, però ni el pal ni el no sé què, si no entren després pots patir. Molt bé, com sortim entre tres. Per favor. Molt bé. Oh, brutal. Per favor, Que bo De Jong, sisplau. Jugueu així sempre. Molt bé, va, pilota enrere, tornem a començar. Calma, obre-la, pam. Molt bé. Vinga, va. Sí! Oh! Brutal, Jordi Alba! Ara sí De Jong! Fem el 0-2 al 62, merescudíssim! Molt bé! Brutal la jugada, Oh, que bé el centre de Jordi Alba i De Jong amb el cap. Genial! Molt bona jugada, insisteixo, com la comença De Jong. Molt bé, i pumba! Hòstia, és que entra amb tot, entra tirant-se. Brutal, fantàstic! I ara sí que ja estan tots desencaixats, no només el Marcelino, Molt bé, De Jong, brutal. Molt bona jugada, el Barça està jugant molt bé. Que no ens marquin ara de corna, sisplau. L'efecte òptic, tio. L'efecte òptic, la pilota sembla que anava cap a dins però anava cap a fora i Ter Stegen ha pogut arribar a agafar-la. Atenció, Messi que l'agafa. Va Messi, se'n va d'un altre. Va Messi. Va. Gol! Toma ja. 0-3, brutal. Molt bé, i Messi fent així. Brutal, mira la repetició. Minut 67, Minut 60. Oh. Mira. Brutal, Messi. Mira, el passi aquest que fan abans. Molt bé aquí, Oh, com retalla per dins. Brutal. És que ha fet un passe, és d'aquests gols que la passa, que no xuta. És d'aquells gols que ha decidit fer-lo des de mig camp. Sí, totalment. S'ha acabat que el faci. Penso marcar, arrenca la jugada, la passa, oi, com s'atura així, i la passa. És que és un passe. Ja ho he vist el porter, mira el porter. No pot fer res, però és que no ha xutat la passada. Oh, que bo que és Messi, per favor. Que bo que és Messi, per favor. 0-3, uah, brutal. Ja teniu el marcador actualitzat, brutal, 0-3, gols al 60, al 63 i al 67. Uau. Estem brutals ara, va. Farem el quart. Alba. A la risa, Susa, Sisa! Gol! Oh, que s'ha de tirar el porter, sí. Estan vençuts. Brutalíssim! I una altra assistència de Jordi Alba, increïble. Aviam què diu el VAR, però... Ui, té pinta que l'anul·la. Sí, té pinta que pitarà fora de joc d'Alba. No hi ha fora de joc, dona el gol. Val, molt bé, doncs aviam si m'ensenyen la línia amb un angle que ho permeti veure. Molt bé, 0, brutal, brutal. Estem fent canvis, marxa Pedri i marxa Piqué. Molt bé, Piqué, no cal que es lesioni. 0-4 al minut 81. I qui està entrant? Araujo i Dembélé. No, i Lash. I Lash, hòstia, Dembélé no surt a la foto, Molt bé. Oh, Griezmann! Brutal! Per què no ho fa, aquestes coses? Hòstia, brutal! La maneta! Oh, brutal, També diuen que és possible fora de joc. Sí, és possible fora de joc. Espero que amb el que em costa faci aquí el resultat. Que bé que salta. Té un culet molt maco. Merda, sí, no.
No, Dolors. Home, aquí ara saltant així, se li veu el culet molt mono. Fora de joc. Fora de joc, no! Oh, entra Dembélé, 3 minutets, i Braithwaite. Va, Dembélé. Àrbitre pita, i l'àrbitre pita! Campions! Molt bé! Doncs va, ja tenim el primer títol del doblet que hem de fer, Lliga i Copa, i el Madrid que s'elimini contra el Chelsea. Ai, no passarà. Aviam, la Copa la tenim al sac, I aviam la Lliga que encara la podem aconseguir. I al final, en aquesta temporada tan difícil i irregular, Lliga i Copa estaria de puta mare. Home, no pensava... Tot i així, la decisió sobre si començagués o no hauria d'anar a banda, però com que al final el criteri que llavors serà l'econòmic i pagar la destitució de Koeman és impossible, segurament, doncs ens menjarem una altra de Koeman. No, ha anat millorant molt. Una altra cosa és si és el tipus d'entrenador que ens agrada i tal, però hem d'acceptar que ha anat de menys a més i que ha trobat una fórmula amb 3 centrals que li està funcionant. I que Piqué ha pogut tornar i l'Englè no l'ha cagada, ha marxat Piqué i l'Englè ja ha fet una pífia i molt bé el Barça. Els primers 15 minuts espectaculars, tant els de la primera part com els primers 15 de la segona, que és on arriben els 4 gols. Ens ha costat moltíssim realment obrir la llauna, però després un rere l'altre, i hagués pogut passar de tot, perquè la frustració de no aconseguir marcar, tot i el pal, tot i que ell de Griezmann en porteria 100-0, no sé què, no sé quants, el de Busquets, et pots anar menjant el cap per dins i que l'Atlètic Club arribi una vegada i et marqui i això et desmunta, Hem sabut aguantar i hem pogut fotre en 5 de fet, però llàstima aquest fora de joc tan justet de Griezmann, brutal, Oh, genial. Molt content, I es trenca la ratxa de reaccionants i derrotes del Barça. Ja no em podeu tocar més els collons, No era jo, era el club. Hem jugat contra un rival que no era tan bo com nosaltres i l'hem doblegat. Què passa? Que jo sempre reacciono contra rivals difícils, per favor. En fi, molt content per la victòria, molt content per trencar la suposada maledicció. Aneu-vos-en tots a cagar i fins la propera. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,